Aquí no hi és. On es deu haver ficat? Kaoru, Què? mira, allò. Ostres, però si sou vosaltres dos. Què hi feu aquí? Com és que heu vingut? Vaja, ets tu, Taeko? Ara ho entenc. Com t'ha anat tota aquesta estona sola? Que t'has espantat, Taeko. I ara, per això no pateixis pas. Estava tan entretinguda fent fotos que el temps m'ha passat volant i no me n'he donat que era tan tard. Ah, ja. Vaja, ho sento. Em sembla que us he tornat a causar problemes, oi? És igual. L'important és que estiguis bé. Ja has acabat de fer fotos, oi? Val més que tornem a l'hotel. Ai! Quina boira! És molt espessa. Si gairebé no es veu res. No cal patir, només hi ha un camí per tornar a l'hotel. És igual, serà millor que ens esperem fins que escampi la boira. El camí travessa un penya-segat i passa per sobre un riu. Si ens desviéssim del camí, encara podríem tenir un accident que no veieu que és perillós. Tens raó. Ens quedarem fins que escampi la boira. Espero que la Tina i els altres no estiguin amoïnats. Mira-la, pobra. S'ha dormit de seguida que ens hem assegut. Segur que estava esgotada. Almenys ho sembla. Que et tens fred. No és això. M'he tret un pes del damunt i de sobte... Què? En realitat, em feia molta por venir fins aquí. Em feia molta por. I llavors per què no ho deies? Doncs perquè era el meu somni, de fet. Viatjar amb tu, Kaoru, tu i jo junts. Esclar. M'ha semblat que la Oi era molt valenta. Però no és que fos una noia sense pors. Només feia el cor fort per no amoïnar-me. La veritat és que la Oi... Tranquil·la, i ja ha passat tot. Ho sento. No sé què fer. No puc parar de tremolar. Vine aquí. Però, Kaoru... Ja no tremoles. Ho veus? Sí, és veritat, ja no tremolo. I en Kaoru? Aoi! Bon dia! Vine a veure això! Ara vinc! Quina vista! I tant. És preciosa, oi que sí? Sí, és molt bonica. Se m'ha tornat a complir un altre somni. Què? Res. Coses meves, tranquil. Escolta, Kaoru, que em tornaràs a portar a algun lloc un altre dia. És que és la primera vegada que me'n vaig de viatge així. Esclar. Al club de fotografia, a part de les sortides, també fem excursions per fer reportatges. No, vull dir, tots dos sols. Tens raó. El pròxim cop anirem sols. Que bé! Hauríem d'anar tornant. Hem de despertar la Taeko. I la Tina i els altres ens deuen estar esperant. Va, anem. Mireu! Ho he aconseguit! Els he agafat de ple! Mireu quins fantasmes! Ostres, tu! I ara què passa? Bé, no
està malament. Comparat amb nosaltres encara et falta molt per aprendre, però reconec que tens valor per fer fotos arriscades. Només et falta perfeccionar la tècnica. Segur que seràs una bona fotògrafa. Visca! A partir d'ara m'esforçaré més. Digue'm, sisplau, què és el més delicat que la vida hi ha i que ens protegeix i fa que ens estimem de tot cor. Digue-m'ho, vull sentir els teus llavis dient la paraula amor i saber que ets meu, meu de debò. Admiro i vull que em miris, t'estimo i vull que m'estimis. Digues que és amor, que això és amor, és la joia més gran i és de tots dos. Encara ens coneixem poc, però t'estimaré de tot cor. Vull que tu també sentis el mateix, per això et dono tot el meu amor, petitó i modest. Per amor. Una cosa blanqueta, bellugadissa i que fa garranyac? En Kaoru. Què? La mascota. Quin espècie!